agraïts que ens ho hagi dit els veïns. L'altre dia hi va haver regidors nostres, també ens ho van dir, perquè els hi van dir, és igual que la senyora del cementiri, no? Que ens ho van dir i ho van parlar a Junta de Seguretat, com t'ha dit el regidor. Que passa que això és un altre problema, el del cementiri. Que jo crec que no és la solució haver d'anar un guàrdia civil, ahir un policia local allà, i això també ho hem parlat. I parlarem amb aquesta senyora que ens ho va dir per buscar una sortida, perquè evidentment s'ha de sentir segur la gent als llocs on va, però és impossible sentir-se segur al 100% en lloc. Perquè quan no et surt una, et surt l'altra. Que passa que també tenim un altre problema al cementiri, que hi ha tres vigilants i a vegades no hi són. I això ho som conscients. Som conscients. I ho dic públicament també. Vull dir, aquells senyors són els que han de vigilar el cementiri. I per tant, també agraeixo a aquestes persones que al cementiri no hi havia ningú en què i que ara resulta que hi haurà d'anar un policia. Doncs no, potser cal buscar una altra sortida. Igual que aquí a la plaça. Ai, perdoneu, no estic enfadat, al contrari. Si és que jo trobo que està bé, que és... Nosaltres hem de traslladar el que ens diu els ciutadans al carrer, perquè són la preocupació que tenen. No, però jo t'estic dient, Ramon... I els temes que els interessa, sí, per això... Sí, em deixes acabar, Ramon, no. Jo quan has parlat no t'he dit res. No, ja, però... I ara t'estem contestant... Que no ens recrimineu això als ciutadans, no perquè ells fan... Perdona, però ells no saben com funciona l'Ajuntament en molts casos. Jo no estem...